I aquesta dedicatòria de Miquel fa gràcia perquè la vaig a llegir, li demana permís. Diu, el Joan Femenia, l'homenot de Pego, ja hem compartit algunes coses com a Canet de Mar i Xàbia. Che, que bonicos això. Un gin tònic i a rotar. Un rotauret es diu un gin tònic, no? Bueno, ara no tenim gin tònic, però s'han fet 2 casalles. Després de sopar. O Lennon? Ai, oh Lennon, quanta raó tenies. Ens amaguem per fer l'amor. Mal educats en la falsa moral de la sotana i el sabre dels poderosos que campen pones en la nit tan llarga. Ens criden al res a toc de campana. Som esclaus asfixiats per un salari minvant. Ens duen a combat amb himnes patriòtics que no són del poble. Tot per guardar el sistema corrupte que els alimenta. És l'hora de l'alba, del poble, del bes de la rosa, dels llavis a frec de paraula, d'eixir de la boira. Comença a ploure. Pètals d'esperança. Oh, Lennon, quanta raó tenies. Ens amaguem per fer l'amor.